Hola, hola, se'm sent? Sí. Hola, bon dia a tots i totes. Sempre m'agraden aquests moments que tinc com un minut de fent com qui prepara el director d'orquestra, els papers, i tum-tum, saps allò? Si tothom aquell silenci, t'estan mirant i no. Bueno, benvinguts, és la primera sessió del hashtag EuropeCalls. Sempre em repeteixo, aquells que ja em coneixeu i veig cares conegudes a la platea, sabeu que tinc que fer aquesta intro perquè si no, després se m'enfaden, que és com, com aquests banners publicitaris que sempre surten a les websites. Hashtag EuropeCalls surt de la necessitat d'acostar els ajuts europeus que circulen, money, give me the money, al sector cultural. El nostre director Jordi Selles, des d'allà fa un parell d'anys, demana l'àrea de mercats, dirigida per l'Antoni Andúgar, i a mi, que porto l'oficina mèdia audiovisual, que és on tinc el meu background, que ens espavilem i comencem a conèixer les interioritats de les subvencions per acostar-les al sector i explicar-les. Una de les eines que tenim és l'acompanyament, l'assessorament, però una és allò, fer sessions informatives un cop al mes, que és hashtag EuropeCalls, Europa llama. Aquesta és la primera de l'any, hem fet un programa, un work plan interessant, i com sempre tenim alguns milestones que s'han de complir perquè són directament convocatòries que tenen molt a veure amb el món de la cultura. Per tant, no ens podem escapar mai de fer les d'audiovisual, que és la que ens dona sentit, l'oficina d'Europa Creativa Media Desk Catalunya, però també totes aquelles, les de cooperació, les de traducció de llibres, les d'audience development. I per tant, clar, a base de repetir això, hi ha un parell d'anys, hem de buscar-nos una mica que sigui bastant més catchy i més apetecible que vingueu, i hem tirat per la via aquesta de portar el keynote, l'obertura, la cabeza pensante. No vull dir la paraula gurú, però sí aquella persona que en sap, aquells que et deixen bocabadats, almenys em va passar. Per tant, fer una presentació d'aquest currículum se'm fa bastant difícil perquè jo no sóc la Mercedes Milà i per tant aquest currículum és absolutament de dir hòstia, és que és tan bon tio i té aquest currículum, com el presentes? Jo us diré que el vaig conèixer perquè la meva companya Maria Sol ja me n'havia parlat. Diu, aquest noi, aquest senyor l'hem de portar perquè és boníssim. Àlex, fes-me cas, fes-me cas. I això me vaig pensar, dic, hòstia, és que aquest tio no sé si és massa keynote. Però finalment, les coses passen per un motiu. Vaig anar a una sessió que fèiem amb els companys d'Acció, Connecteu, que és bàsicament perquè les empreses també tinguin, això ja són pimes, accedeixin també als recursos europeus, amb aquestes sessions que fan allà a la Fira, Espai Fira, i em vaig apuntar en els temes de repte social, que és una de les potes d'Horitzó 2020, i és on la vaig veure amb Acció. I aquí el tenim. Doncs que sapigueu que el Ramon Fletxa és catedràtic en Sociologia per la Universitat de Barcelona, és doctor honoris causa per la West University de Timisoara. Un dels impactes més importants va ser globalment, per tot el que ha bellugat, és el llibre Teoria Sociològica Contemporània. Ell ha treballat, i això és el que més m'interessa, és en programes europeus, especialment el programa MARC, en concret el Workalo, el Impact EV i el Include. Per tant, el tema europeu i el tema supranacional com a política i d'impacte social està molt treballat. Els seus treballs s'han traduït a 12 idiomes diferents i sobretot el concepte que m'agrada molt investigar és el d'aprenentatge dialògic, que em sembla que és dialògic, que és el que transversalment forma part del seu discurs. Ara, en el 1991, va fundar CREA i està aquí perquè el que us explicarà, i aquesta és la idea, és que quan us enfronteu, del sector que sigueu, aquí veig sectors diferents, a omplir per una subvenció europea o una subvenció la que sigui, o quan us tingueu a fer un projecte i us demandin què és l'impacte, pugueu tenir eines, depèn com sigui el vostre projecte, per millorar-lo i per repensar veritablement què esteu fent en el vostre projecte. I aquest crec que és una eina que us pot anar molt bé. Per tant, amb tots vostès, Ramon Fletxa. Moltes gràcies per la fantàstica presentació.
La meva intenció és donar-vos eines perquè pugueu, la gent que presenteu projectes i que us posen el 20% és impacte social, que ompliu aquest apartat tal com els que després avaluem, no? en Europa, pues considerem que mereixeu aquests, diguem, aquests punts. No? Llavors, el títol és Guia per desenvolupar l'impacte social dels projectes europeus, exactament, i té un subtítol que és què s'entén per impacte social en els projectes europeus, com es mesura, es valora i com es pot millorar. O sigui, tant millorar l'impacte social en si de les nostres creacions com millorar la presentació d'aquest impacte social, que és en el que més incidiré, en les propostes de projectes. Encara que parlem de projectes europeus, això és general. O sigui, hi ha un tsunami de l'impacte social i que absolutament totes les administracions, institucions del món i fundacions estan en aquests moments plantejant com avaluar l'impacte social de tot allò que subvencionen. Ho he dividit en tres apartats. Què s'entén per impacte social en els projectes europeus, que és el tema més global. Després, què no s'entén per impacte social en els projectes europeus, que són aquelles coses que a vegades la gent posa com si fossin impacte social i depèn també dels avaladors i avaladores, perquè els avaladors i avaladores també són molt independents i fem el que volem i tal, però per les indicacions de la Comissió Europea que ens diuen que això no és impacte social i que puntem zero, direm, no? O sigui, evitar confusions, que això ja és una forma de dir com podeu millorar la presentació del vostre impacte social. I tercer, que és ja la concreció de tot l'anterior, i és com es mesura i es valora, no? I com es pot millorar. Tant, com he dit, l'impacte social com la presentació del mateix en els projectes. No? Anem per lo primer. No? Què s'entén per impacte social en els projectes europeus? I aquí veurem quatre punts. Un, l'impacte social. L'altre, l'avaluació ex post, l'avaluació ex ante i l'avaluació in itinere. Bueno, hi ha un moment de qüestionament global de tot el que fem a les ciències socials i humanitats a tot el món. Jo ho explicaré a través dels projectes europeus i principalment d'Horizó 2020 com a exemple, però està passant al Japó, està passant a Austràlia, Estats Units, etc. No? Hi ha un qüestionament molt gran de les institucions i de la ciutadania del que fem. O sigui, cada vegada en tenen menys. No? Per què han de finançar-nos a la gent que es dediquem a les qüestions humanes, socials, etcètera, etcètera, no? I tenen una creixent idea de que interessa aquesta finançació a nosaltres, a les que ens dediquem a això, però que no interessa als demés ni que treballem una mica pels demés, no? És una idea, jo aquí faig de missatger, o sigui que podeu matar el missatger, però és una idea que està per ahí i que alguna sèrie de gent hem reaccionat a aquest creixent qüestionament. També en les universitats, no sé si heu llegit a la premsa que ha sortit, per exemple, que el govern de Japó ha demanat a les universitats que suprimeixen totes les carreres de ciències socials i humanitats, que es dediquin... O sigui, és una qüestió que no és només, diguem, europea, sinó que és molt global. Bueno, doncs la gent que si defensem lo social i les humanitats, no? Què estem fent? No? Llavors, pues, el que estem fent és tractar de respondre a aquest qüestionament i demostrar amb evidències que les coses no són així. O sigui, no tenim ja la vàlua per la gent que potser abans teníem ja taking for granted, diguem, ja es donava per suposat que això era bo, no? Les hem d'explicar i donar evidències i arguments de que el nostre és bo, en altres paraules, de que el nostre té impacte social, impacte en les persones, impacte en els grups, o sigui que no repercuteix només en que nosaltres tinguem finançament per fer les nostres coses, sinó que també repercuteix
de diferents maneres positivament en la gent, però hem d'explicar, i això és impacte social, de quines maneres està repercutint en la gent el que nosaltres fem. Concretament, l'Horitzó 2020, que té un finançament molt gran, o sigui, el més gran de tot el món per a aquests temes encara, davant d'aquest qüestionament, va decidir fer una convocatòria per a un projecte de recerca que establís els criteris i els processos d'avaluació de l'impacte social de totes les parts de social i humanitats. No? I llavors van guanyar nosaltres la convocatòria i és 2,5 milions d'euros directes en diners, però en total són uns 20 milions el que emplearem en aquest projecte. I hi ha diferents partners, com habitualment passen molts projectes europeus, i nosaltres ho coordinem des d'aquí, des de la Universitat de Barcelona. I, per exemple, tenim el president, no?, del Consorci Europeu d'Humanitats, Paul Holm, és un dels partners i és un dels que s'està dedicant més a la part, diguem, d'humanitats. Ahir coincidim en aquest consorci, coincidim gent amb postures molt diferents al respecte d'aquest tsunami. O sigui, hi ha gent que ho avalua molt positivament perquè és una democratització de la cultura, és un posar al servei de la ciutadania els productes i creacions culturals, i hi ha gent que està radicalment en contra d'això i que pensa que això de l'impacte social no s'hauria de fer, etcètera, etcètera. Però els uns i els altres, no? En diferents postures, sí que diem, donat que no depèn de nosaltres, que això s'avaluï o no, fem que no desaparegui lo social i lo humà. Fem els criteris, els indicadors, els processos d'avaluació que facin que es mantingui el finançament de les nostres activitats. És com, no sé, et presentes a unes oposicions, estàs d'acord amb el temari o no, uns estarem d'acord, altres no, però ja que les hem de passar, les estudiem, les estem estudiant. I som la gent d'Impact EUB les que estem establint els criteris, els indicadors que està utilitzant la Comissió Europea, no només en els projectes d'Horitzó 2020, sinó també els projectes dels diferents dels diferents directorats de la Comissió Europea, i ens estan portant a parlar i a explicar els avaluadors com han de medir l'impacte social, etcètera, etcètera. De totes maneres, no us puc garantir de que tots els avaluadors i avaluadores segueixin els criteris que nosaltres els expliquem. Els segueixen més o menys, o s'inventen després altres en el procés d'avaluació. Jo us diré els que està promocionant la Comissió Europea per tots els projectes que financia dels diferents àmbits. Llavors, gràcies a això estem aconseguint que en les convocatòries cada vegada apareguin més coses i més diners per humanitats i per ciències socials. O sigui, està augmentant en un moment de retallades de tot, en aquests moments els diners no estan disminuint, sinó que estan augmentant, en la meva opinió. No se sent bé allà darrere? Sí? Ah, clar, sí. La lletra és petita, sí, teniu raó. Està augmentant la presència concretament d'humanitats. Si veieu, des de fa 3 anys fins aquí, fins a aquest moment, està augmentant la presència i està augmentant els diners. Això, en la meva opinió, des de la meva experiència, que és qüestionable, per suposat, com tot, és gràcies a que no estem fent només una defensa de principis de que el nostre és important, sinó que estem explicant en el seu llenguatge què beneficis està tenint la ciutadania de les nostres activitats. Bé, doncs anem a veure què és l'avaluació ex post. L'avaluació d'impacte social ex post és lo típic, no? És una vegada que hem fet una obra o una creació, no? Què ha aportat, no a nosaltres, no als que són de la nostra activitat, no? Els especialistes de la nostra activitat, sinó a la ciutadania en general, incluïda la ciutadania analfabeta, per exemple, o sigui, a tothom, que és el que li s'ha
aportat. A veure, aquesta avaluació és longitudinal, o sigui, dura no tota la vida de l'artista o de l'investigador, tota la vida de l'obra, que va més enllà de la vida de la pròpia persona o grup que l'ha creada. Però s'ha de fer intermitentment, en cada interval. És a dir, una obra que s'ha acabat l'any passat, doncs ja podem fer una avaluació de durant un any quin impacte ha tingut. Per suposat, anirà augmentant segurament, no?, al llarg de la seva vida, d'aquí a 3 anys, 4 anys, etc. Però s'ha de fer intermitentment i per intervals. Més interessant per vosaltres és saber el que és la avaluació de l'impacte social ex ante. I aquest és el problema en el que estem. Com s'avalua una obra que encara no s'ha realitzat, sinó que només està en projecte i aquest projecte es presenta perquè es financia, no es pot avaluar el seu impacte social. El que es pot avaluar és l'impacte social potencial que els avaluadors i avaluadores creiem que pot tenir aquesta obra. I aquesta és la dificultat. O sigui, més que de l'obra acabada, és del projecte de l'obra que després es farà. Aquest nivell, el que és molt important per vosaltres i per millorar la vostra presentació de projectes, és veure que un dels indicadors, amb tot el qüestionable que és, però un dels indicadors que s'utilitza i estem dient als avaluadors i avaluadores com es fa i, per tant, s'utilitza, cada vegada hi ha més avaluadors i avaluadores que ho saben fer, és l'impacte social expost que han tingut les obres anteriors de les mateixes persones o dels mateixos equips. O sigui, que quan jo presento un projecte per una creació determinada, si he tingut creacions anteriors que han tingut impacte social, el que he de fer és posar com a indicador del possible, del potencial impacte de l'obra que ara faré, l'impacte que ja han tingut les obres anteriors. Estem ajudant a força gent en Europa a fer això i ens trobem gent que ens diu, mira, un dels casos d'èxit que hem trobat de més èxit, pues és d'un equip que el cap ens deia no hem tingut cap impacte social. O sigui que no eren conscients, o sigui, no havien mirat els indicadors, etcètera, de l'impacte social de les seves obres anteriors. O sigui que encara que algú de vosaltres penseu que creacions anteriors no han tingut impacte, pues és una cosa que no se sap fins que no es mira d'acord amb els criteris que després en el tercer apartat us assenyalaré. També això ho dic perquè és bastant freqüent i segurament la gent que esteu en aquesta sala pues, també alguns o algunes us pot passar això. I després està el tema de l'avaluació d'impacte social in itinere, o sigui, durant el procés de realització de l'obra i de la creació. Això està bastant demostrat, que anar avaluant en les diferents fases del procés de realització d'una obra, anar avaluant el potencial impacte que tindrà o l'impacte que tindrà ja en petits grups amb els que podem diguem, experimentar si té impacte o no, millora molt l'impacte social expost d'aquesta obra. Per tant, de cara als vostres projectes que presenteu, s'avaluaran en general, depèn de l'avaluador o avaluadora, però en general s'avaluarà millor el vostre impacte potencial si dieu i si preveieu dins del projecte que presenteu com fareu l'avaluació itinere i com aquesta avaluació in itinere la tindreu en compte per la modificació de les fases posteriors de realització, diguem, de l'obra. Això es considera també un indicador d'aconseguir impacte social en el futur. Miro aquí, que no sé per cronometrar-me el temps. No, per altra. Bé,
què no s'entén per impacte social en els projectes europeus. Durant molts anys, en els projectes europeus no ens demanaven omplir l'impacte social. Ens demanaven omplir, per exemple, al principi ens demanaven omplir dissemination. No? Llavors, és molt típic, no?, que gent encara pensant en aquest passat ens incloguin com a impacte social donar a conèixer a la gent el que estem fent o el que hem fet. Bueno, això no és impacte social. Per tant, ara clarificaré les diferències entre el que és el peer impact, la dissemination, la transference i el social impact. Conservat els noms en anglès perquè tota traducció en aquest sentit és polèmica, sobretot el de la disseminació. Què és el peer impact? Bueno, en el cas de lo que són ciències, siguin naturals sobretot, però també ara socials, doncs el peer impact és l'impacte científic. I com suposo que la majoria sabreu, és el reconeixement que els teus col·legues fan de la publicació que has fet, i aquest reconeixement el fan citant el teu article, llibre o el que sigui. No? Però el fons de la qüestió és com la gent especialista en la teva activitat reconeix el valor del que estàs fent i inclús això l'influencia en la seva, diguem, pròpia obra. En aquests moments estem en la major revolució que hi ha hagut en la història de la humanitat de la relació entre coneixement i ciutadania. Lo de la invenció de la impremta és una mera anècdota, comparat amb el que estem vivint ara setmana a setmana. I si us després les preguntes, si voleu, us diré més, perquè cada dia tenim novetats en aquest sentit. És rapidíssima. I el fons, que per qui ho vulgui mirar, ho pot, per exemple, pot entrar en Google i posar PLOS. El fons és que es pretén que tota creació, en aquest sentit, als 10 dies d'acabar-se, estigui en obert i en gratuït disponible per tota la població mundial. La Unió Europea s'ha afegit a aquest moviment ara ja fa 2 anys i alguns dies, perquè va ser el 2014, i per tant veureu que està havent una transformació completa de tot el finançament europeu, demanant que els que estem utilitzant un sol euro d'Europa per fer les nostres creacions, les hem de posar disponibles, no?, en open access, si voleu, per tota la població mundial. Això és un canvi molt revolucionari, això sí que estic totalment a favor jo, no sé, molt revolucionari de la cultura i, diguem, de la societat. Bé, doncs el mateix que l'impacte científic és quan fas una obra científica, un article, que te ho reconeguin els teus pares, o sigui la gent que és especialista, l'impacte creatiu és quan els nostres pares també reconeixen i valoren la nostra obra. Per tant, si teniu reconeixements d'altres especialistes del vostre camp artístic o el que sigui, no? Diguem, pues, això pues, té un valor, és un impact, no és impacte social. No és impacte social i no podeu posar com impacte social, però té un valor de cara a la vostra obra. I en aquest sentit, pues ja sabeu que hi ha el mateix que hi ha revistes científiques, no masses, del camp artístic, però sí n'hi ha articles artístics en moltes revistes que no estan monogràficament destinades a això, i teniu l'Arts Humanity Citation Index, com el principal d'aquest camp. També hi ha, aquesta és una revista concretament de la Universitat de Barcelona, científica, també directament sobre art,
però teniu plataformes on els artistes, diguem, col·loquen les seves obres i altres artistes pues, diuen si els agraden o no. O sigui, es pot veure pues, quantes vegades s'han vist, 746, la primera d'aquí, el Lexus, i quanta gent li agrada, 47, que és un reconeixement dels teus parts de la teva obra. Bé, és interessant, convé posar-ho en el projecte, però no és impacte social, perquè l'impacte social no és de cara als teus parts, sinó que és de cara a tota la ciutadania. Dissemination. Bueno, tenim disseminació quan les institucions, les empreses, les ONGs, la ciutadania saben de la existència de la nostra obra. N'hi ha gent, això és molt qüestionable, no m'agraden polèmiques de termes, però això a alguna gent li ha anomenat comunicació. O sigui, comunica el que fas i aconseguir que aquesta comunicació arribi a la gent. L'error més freqüent en projectes europeus actualment és posar això com si fos impacte social. Que la gent ho conegui no vol dir que la gent ho valori o que la gent lo usi, que és el que és l'impacte, l'utilitzi, és l'impacte social. Per tant, disseminació no és impacte social. És interessant per a un projecte? I tant. És un requisit perquè n'hi hagi impacte social? I tant que és un requisit. Però no vol dir que sigui impacte social. Transferència. També és una altra equivocació freqüent i aquesta és més difícil diferenciar-la de l'impacte social. O sigui, lo primer, la disseminació, jo crec que és més fàcil, aquesta és més difícil. Transferència vol dir no només que les institucions, empreses, ONGs, ciutadania coneix el que fem, sinó que l'utilitzen. Utilitzen el que fem. Perquè jo puc conèixer que existeix aquest museu, aquest vídeo, bueno, sé que existeix però passo, no m'interessa per res. Això s'ha fet disseminació però no s'ha fet transferència. Una altra cosa és que jo, a més de conèixer això com a ciutadà, l'utilitzi. I bueno, pues entro al museu o entro, no? Pues llavors això ja és no només disseminació, sinó que és transferència. És un pas més i convé posar-lo en els projectes. Però encara no és impacte social. Quan arriba l'impacte social? L'impacte social és quan jo, ciutadà, conec l'obra, l'utilitzo i com resultat de la utilització d'aquesta obra obtinc una millora. Una millora, ja diré després de què, en el tercer apartat, però jo conec aquest museu, disseminació, l'utilitzo, entro. Resultat, no m'agrada gens el que veo allà, ni ho miro massa, etcètera, no? O no aprenc res, no... bueno, pues no hi ha hagut encara impacte social. No? L'impacte social són les millores que jo obtinc de la utilització d'aquesta obra. I això és el que s'ha de medir segons els criteris que ara de seguida us diré. Anem a això. Com es mesura i com es valora l'impacte social? Primer, comença a haver repositoris. De fet, el repositori que s'està utilitzant com a referència a la Unió Europea és el que hem creat dins d'aquest projecte IMPACT, que es diu SIOR. Social Impact Open Repository, que està en obert, diguem. No? Llavors, allí hi ha uns criteris, no? Hi ha uns indicadors i hi ha unes puntuacions. El que passa que és global, per totes les ciències socials i humanitats. Us serveix d'orientació, però ho heu de saber també concretar en el vostre propi àmbit d'activitat. Aquí està la clau, el que ve ara. Quins són els Social Impact Indicators? Primera idea. És el que estableix la ciutadania, no és el que establim la gent que ens dediquem
a un àmbit d'activitat. Per exemple, la ciutadania europea ha definit, a través de les seves institucions, escollides per la pròpia ciutadania, ha determinat el que és l'agenda 2020, l'agenda pel 2020. I ahir n'hi ha tota una sèrie d'objectius a aconseguir. Des de disminuir en 20 milions el número de pobres, de gent en la pobresa, etcètera, etcètera. No? Llavors, nosaltres hem de demostrar que el que estem fent o el que farem en el projecte que presentem contribueix d'alguna manera a aquests objectius que la pròpia societat europea o mundial, perquè també estan els objectius de la Unió Europea, o sigui, de la ONU, etcètera. No? O sigui, els objectius no els que nosaltres hem marcat, sinó el que la ciutadania amb les seves institucions han marcat. Llavors, qualsevol document que hagi sigut resultat d'un debat de la ciutadania o més o menys democràtic, pot ser més participatiu o menys, però que les institucions votades per la ciutadania han decidit, nosaltres hem de demostrar, per fer impacte social, que estem contribuint a això. Bueno, i d'això pues, hi ha molts objectius. Per exemple, i és l'exemple que us he situat aquí, els objectius de Creative Europe, no? d'Europa Creativa. Hi ha tota una sèrie d'objectius. Tenia els objectius generals de cultura creativa. Pues heu de demostrar que la vostra activitat contribueix a la realització d'aquests objectius que no hem marcat vosaltres, sinó que ha marcat, diguem, Europa o la Unió Europea. No? Llavors, suposo que els coneixeu, però ahí apareixen uns objectius generals. Això ho heu de tenir, en la meva opinió, ho heu de tenir així, no? Al mateix temps que esteu redactant el projecte, tenir-ho davant, perquè si no se'ns oblida fàcilment. Són molt generals, cap problema. Teniu uns objectius específics de Creative Europe. Jo teniu ahí, el mateix que tinc jo en aquests moments la diapositiva, el podeu tenir imprès davant mentre esteu redactant o en l'ordinador en una altra de les pàgines. Això és fonamental, perquè impacte social és com les vostres creacions estan contribuint a la realització d'aquests objectius específics. Molt freqüentment podeu veure que exactament el que esteu fent o el que us preteneu fer no surt ahí. Cap problema. Heu de mirar quina relació hi ha entre el que vosaltres esteu aconseguint o preteneu aconseguir en la vostra obra i l'objectiu, en aquest cas, de Creative Europe o de qualsevol altra d'aquestes agendes, diguem, europees. I per això convé que diferencieu entre Social Indicator i Social Impact Indicator. Social Indicator no el feu vosaltres. Està ja fet. Per exemple, en aquests objectius de Creative Europe. I el que vosaltres feu no és exactament això. El que vosaltres feu és, i això ho definiu vosaltres, és el Social Impact Indicator. I heu de demostrar, primer, que feu això que dieu que feu, Social Impact Indicator. Segon, que heu de demostrar és que el Social Impact Indicator que feu està vinculat al Social Indicator que no heu definit vosaltres, sinó que ha definit Europa. Ja veig per les cares que em sembla que he encertat en posar algun exemple perquè no m'he explicat bé. Poso un exemple. Per exemple, doncs hi ha una activitat que està tenint molt d'èxit a nivell mundial que són tertúlies literàries i musicals dialògiques en molts diferents àmbits. No? He posat l'exemple dels centres penitenciaris, on, per exemple, s'està llegint la metamorfosis de Kafka, etcètera, etcètera, per part d'interns en aquest centre.
Llavors, això no apareix en cap objectiu de cap de les agendes europees, de cap de les seves convocatòries dels diferents electorats. Per tant, aquesta activitat no la puc presentar com d'impacte social, i tant que sí. Com? Jo miro un social indicator. Un social indicator vol dir un objectiu dels documents de la Comissió Europea. En aquest cas, per exemple, disminuir en 20 milions les persones en risc de pobresa o exclusió social. Està molt clar que els interns i internes de centres penitenciaris estan en una situació d'exclusió social i quasi sempre de pobresa, perquè els rics duran poc allà. Bé, llavors, aquestes tertúlies literàries i musicals dialògiques creades en aquests entorns d'exclusió social estan contribuint a la superació d'aquest problema. Això és el Social Impact Indicator. Encara que ho tenia per després, ho recuperaré després, però continuant amb l'exemple, si a més puc demostrar de forma qualitativa, que és molt important en la majoria d'activitats que fem els que estem en aquesta sala, no només lo quantitatiu, sinó qualitatiu, puc demostrar que hi ha aquest impacte, millor. Per exemple, aquí tenim un testimoni d'una persona interna en un centre penitenciari que diu: tenir aquest espai, es refereix al de la tertúlia, és vital allà. És un trosset de llibertat. És un espai que és nostre. Es van llançar aquest flotador, si el deixes anar, si els deixes anar t'enfonses. Si et quedes agafat a ell, almenys et mantens. És com un salvavides allà. Tenir alguna cosa on agafar-te per sortir a flotació. És un exemple concret d'una història, d'una narrativa d'una persona concreta que li ha servit per sortir, de fet ja està fora aquesta persona del centre, li ha servit per sortir d'aquesta situació d'exclusió social. Bueno, pues és una forma de demostrar que el meu Social Impact Indicator funciona. Però si a més, això no és un testimoni que he recollit jo només, sinó que és un testimoni, com és el cas d'aquest, que ha sigut publicat, en aquest cas, en una revista científica de primer quartil del Màxim, sobre el tema, llavors ja no és que ho digui jo, sinó que ha tingut una avaluació determinada que ha fet això. Bueno, si no es publica en revistes científiques, cap problema. Si això, a més de dir-ho jo, o diu qualsevol document oficial o no oficial d'alguna entitat externa a mi, que s'ho incidiré després, té més valor que si aquest testimoni ho aporto jo només. Però sobre això tornaré. Bé, llavors, aquesta és la relació que convé establir entre el Social Impact Indicator, que ho definim nosaltres en funció de la nostra activitat, i el Social Indicator, que no definim nosaltres, que ho defineix la ciutadania o les seves representants. Aquesta vinculació és clau per poder demostrar que el que fem o el que pretenem fer té aquest impacte social. Perquè en el debat que està ben molt encarnissat, jo he estat en molts debats molt encarnissats, inclús de moviments, per exemple, d'immigrants, de dones, etc., inclús demanant a la Comissió Europea no financiïs aquests que investiguen sobre nosaltres, no financiïs aquests perquè no ens serveix el que fan, etc. El que hi ha l'interès és d'aconseguir que cada euro invertit en les nostres activitats no només ens beneficia a nosaltres, sinó que beneficia a tota la població, incloent la gent que més ho necessita perquè ha tingut menys en aquest sentit. Una de les qüestions que es valora molt en impacte social, que es demana molt a la comissió que valorem, és que no vagi sempre la nostra oferta als mateixos. O sigui, que n'hi hagi diversitat d'audiències, que arribi a la gent que mai han arribat a aquestes coses, que no llegeixin cap que els que ja ho han llegit quan eren adolescents, que llegeixi la gent que mai ha llegit un llibre. Això té molt més valor. Una persona semianalfabeta d'un centre penitenciari que llegeixi Kafka, a que ho llegeixi un professor universitari o una persona que és consumidora ja de productes culturals
des de la seva infància. Per tant, si creiem que la nostra obra podrà arribar no només a la ciutadania, sinó a aquell sector de la ciutadania o a aquells sectors que no han consumit tradicionalment aquest tipus d'obres, això és un impacte més gran. No és un problema només de número de gent que ve, sinó de transformació d'aquesta gent. I bueno, aquí hi ha tota una sèrie de conceptes que, si acaso, deixo per preguntes, perquè si no, a lo millor lio la qüestió. Bueno, teniu, a part dels objectius específics que he dit, no?, que teniu ahí en Creative Europe, teniu moltes més concrecions. Per exemple, les prioritats en l'àmbit de la promoció transnacional, i això teniu també en Creative Europe. I llavors venen coses més concretes, recolzament al desenvolupament d'audiència com a mitjà per estimular l'interès de les obres. Bueno, pues això, el meu consell personal és que inclús ho citeu, aquesta frase que diu, això és el social impact, si voleu poseu el nom o si no, no, tècnic, això és el de menys, però diu, bueno, això vol, no?, l'Europa, jo el que faig és això, i això està vinculat, o sigui, inclús citant la frase concreta, no?, diguem, d'això. Si veieu a la convocatòria d'audiència, pues, encara és més concreta, pues, promocionar l'alfabetisme cinematogràfic, per exemple. O sigui, és que podeu trobar coses realment molt concretes i són prioritats. Si teniu la sort d'estar fent concretament això, coincideix plenament amb les prioritats i ningú, cap avaluador o avaluadora, podrà discutir. No? Si no feu exactament això, haureu de posar el Social Impact Indicator del que sí feu, que connecta amb aquestes frases concretes. Ja veieu que estem una mica així, insistent en aquest punt, però és que és la clau. I per això m'he entretingut una mica més. És molt important avaluar els intangibles, també. El que no és mesurable clarament, però bueno, hem de buscar alguna forma de mesurar-lo. Per exemple, com sabeu, un projecte de moltíssim èxit en tots els impactes científic, polític, social i tal, és Atapuerca, i és el que més apareix destacats d'humanitats en CIOR i en general en la comunitat. Llavors, pues, un dels intangibles que es valora molt d'Atapuerca és la creació de felicitat cultural. I això no es mesura només veient, bueno, ja veig que la lletra no és lletra, perquè tenen 800.000 visitants del seu museu allà, sinó que es mira quina felicitat cultural té o no té la gent que visita aquest museu, o es valora quan entra un pare i una mare, per exemple, o dos pares o el que sigui, no? Entren amb dos nens, no? I un d'ells, de les persones adultes, li explica alguna cosa del museu als nens, quina transformació es provoca de les seves relacions familiars. No? O sigui, que després explica el nen o la nena, si li ha agradat o no el que l'altre li ha explicat i li ha dedicat. O sigui, els intangibles són molt importants en totes les accions, però potser les que fem la gent d'aquesta sala més humanes pues encara són més importants. Clar que podem dir, això no es pot medir, i és veritat, no es pot medir, no es pot. Però alguns indicadors d'aquesta mesura sí que els podem utilitzar i no necessiten ser quantitatius, sinó que poden ser qualitatius. Testimoni d'un noi concret quan surt de veure aquesta obra o veure aquest vídeo, el que sigui, quines reaccions ha tingut, què li ha portat, etc. És molt important que ho incluïm també com impacte social. I és una de les coses que més preocupa en aquests moments. Com fer visibles els impactes intangibles que estem tenint en les persones humanes que això ho veuen. I ja, finalment, pues, el tema de l'avaluació externa, que ja ho he tocat una mica abans, però ho tenia preparat per aquest moment, no?
O sigui, tot el que diem, que no ho diem només nosaltres, sinó que algú diferent a nosaltres ho hagi pogut dir, sigui una revista científica, sigui una institució, sigui el que sigui, pues té més valor que si diem nosaltres. Quan vam estar treballant aquest tema amb l'estat de Porca, pues, vam veure que la Diputació de Burgos posava que havien creat, ara no recordo exacte, però uns més o menys 2.000 llocs de treball, o sigui, no me recordo quants, no? I els de Taporca no ho sabien, no? Però que ho digui la Diputació de Burgos té més valor que si diem la pròpia gent que estem treballant en el projecte. Qualsevol de fora de nosaltres que digui alguna cosa que sigui una avaluació externa, pues té més credibilitat. Ja sé que pot ser un amic nostre que està en una institució i tal, però bueno, té més credibilitat, diguem, que si diem nosaltres mateixos de lo bons que som i de lo bé que fem absolutament tot, no? Bueno, això, com sabeu, porta moltíssim debat. Hi ha un debat que és interessant i és si això és bo o no per les nostres activitats, però és un debat. Un altre debat, que és el que en aquests moments jo plantejo i és el que estem fent la gent que estem treballant aquests temes, és independentment que estiguin d'acord o no, les coses van per ahí, què fem? Es quedem fora del tren o ens fiquem en el tren, no? Nosaltres, els que estem treballant això, són la gent que ens fiquem en el tren i veiem que això, i ara ho defenso, ficar-se dins del tren està tenint uns efectes positius clarament. Per exemple, en països com Suècia, que tenen aquest enfocament des de fa ja temps, pues han aconseguit un augment important, no? Per exemple, de tot el finançament que hi ha per investigació científica en general, pues el 20%, 21% va per ciències socials i humanitats. Ja sabem que si les ciències socials són marginades dins de les ciències, les humanitats són encara més marginades, no? Però bueno, han aconseguit que el 6%, de logo molt superior a la majoria de països i de logo del nostre, vagi a humanitats gràcies a aquest plantejament de jo puc estar criticant això, però al mateix temps estic demostrant amb els seus propis criteris com funcionen, no? I pues, en l'últim report encara no publicat sobre aquests temes per la Comissió Europea, pues, es veu que en aquests moments les arts i humanitats estan tenint una implicació més forta en activitats de participació ciutadana que en les altres disciplines. I per tant, hi ha molta gent que s'està movent a nivell d'Europa, no estem sols ni soles, si ens podem juntar o no, això ja és qualsevol decisió de cadascú, incloure's en aquesta dinàmica o no. I amb això passem al torn de preguntes, crítiques, el que vulgueu. Moltes gràcies. Uau! Ara sabeu perquè em vaig quedar bocabadat, no? És una visió per mi, i us explico perquè jo treballo amb dossiers, o sigui, treballo això que amb els projectes. I clar, llegir-ho d'aquesta manera, a mi quan el vaig escoltar en el Ramon, em dona una altra envergadura que permet, com a vosaltres esteu aquí, tenir una altra dimensió del que heu d'explicar per ser convincents i per tenir aquest impacte en la ment dels avaluadors. Per tant, el The Floor is Yours. Tenim preguntes? No em digueu que no, perquè segur que... Jo he fet alguna coseta per aquí, perquè sempre... No? No, doncs llavors disparo jo. Ramon, jo aquí sempre intento fer un empaquetat d'idees força, però la primera cosa que he de fer és agrair-te que veritablement m'ha fet molt la feina, perquè el Ramon m'ha fet un traje d'alta costura centrant-se precisament en els objectius que se li demanen a nivell global i després a nivell concret pel proper septenni al programa Europa Creativa. Per tant, ha baixat. I de fet, m'ho ha deixat a punto de caramelo i sempre amb aquest, com si fos un remesclador de DJ, justament perquè la Laia ara entri amb l'estudi case d'alfabetització a educació en la imatge a les escoles. Per tant, és perfecte. O sigui que, i a més, entremig vaig jo, que us explicaré la convocatòria, que sempre això fa com que fa bonic. Pregunta que tenia per aquí. Si podies explicar més coses sobre l'Open Data i l'Open Access. Per aquells que no ho sabeu, a Horitzó 2020 hi ha diferents categories, hi ha molts diners, es financia fins al 100% d'un projecte,
si és majoritàriament sense afany de lucre o la gent que participa no té afany de lucre. Quan hi ha pimes involucrades, que és una bona part del pastís d'Horitzó 2020, els hi donen fins a un 70%. Però a canvi d'això, hi ha molts dels projectes que ara el Ramon, si vols, ens ho expliques, tu has de donar els datos que treus que estiguin en obert. I aquest em sembla que si poguessis ampliar més la informació, perquè això molta gent no, o sigui, no estem acostumats a pensar, o sigui, el que vol un empresari és els drets d'explotació d'aquell producte pel qual, digueu el que vulgueu, o sigui, perquè podeu canviar per producte cultural, estem parlant de les plaques solars, en aquest cas, poder-ho explotar. I llavors poder dir que la societat es beneficia gràcies a la Comissió Europea, però en el fons el que vols són els drets de comercialització, el que es diu el TRL, Revenue to the Market. Quan estem més lluny del mercat, clar, hi ha molta més investigació i hi ha molta més filantropia, perquè no saps què sortirà d'això. I per tant, avaluar, o com deia el Ramon, pensar quin impacte social tindrà d'això es fa molt més difícil. Però quan ja tens Revenue to the Market, l'agulla hipodèrmica que llegeix el teu grup sanguini, hi ha molta gent que es porta les mans. Perquè clar, llavors, a mi m'agradaria que expliquessis que la comissió vol és que tot això no es quedi només per un petit col·lectiu, sinó que s'entregui a la gent. És així? Sí. Doncs. Sí. A veure, lo que és la creació que fem, si acas explico exemples dels projectes que jo he dirigit, no? Doncs lo que és la creació en si ha de ser gratuïta i en obert per a tothom. Vale? Depèn de la convocatòria i del projecte en concret, no? La explotació d'aquest coneixement no té per què ser gratuïta i per a tothom. Poso un exemple, ja que parleu després d'educació en el cine, etc. No? L'anterior projecte que jo vaig dirigir, de lo que avui és Horitzó 2020, va establir una sèrie d'actuacions d'èxit en camps com l'educació, l'ocupació, la salut, etcètera, etcètera, no? O sigui, actuacions que si es fan obtenen l'èxit en aquest camp, posem en l'educatiu, no? Pues una forma d'organització de l'aula concreta, no? Jo no puc cobrar per això, ni puc publicar això en una revista que cobri a la gent, ha d'estar en obert, no? Vale? Però després els centres educatius que utilitzen això són privats o són públics o cobren o no cobren, etcètera, etcètera. Això no és, no és cap problema, diguem. O sigui, l'explotació després d'aquest coneixement. Però el que no puc fer com a investigador és el que es diu ara en la Comissió Europea, és cobrar dues vegades, o sigui, que la ciutadà pagui dues vegades la creació del meu coneixement. Clar, això està provocant que no les empreses, en aquest cas educatives o empreses de promoció de l'ocupació, no, sinó les empreses que publiquen, o sigui, les Thomson, el Sevier, o sigui, les que publiquen el coneixement, que vivien d'això, doncs el que estan és reunir-se, bueno, hi ha una reunió mensual amb la Comissió Europea per a veure com les arriben els diners. En aquest cas s'ha resolt, bueno, s'ha resolt, encara no està resolt, però la via és que llavors l'article, per exemple, jo he publicat un article en el Cambridge Journal of Education, no? Llavors abans es cobrava la gent, ara ho he hagut de pagar jo, he pagat crec que uns 3.000 euros per l'article, però no he pagat jo perquè m'ha pagat la Comissió Europea, perquè en el finançament del projecte ja posa els diners perquè els autors puguin publicar, diguem això. I en concret les empreses editorials estan per aquesta via. O sigui, el que estan plantejant és que s'augmentin els diners als investigadors perquè puguin transferir-les diners que costa, diguem això, i no pagui el ciutadà. O sigui, és un tema que està en procés de negociació, però que està millorant la situació de tothom, del ciutadà, de l'investigador i de la pròpia empresa editorial en aquest cas. I s'estan buscant acords concrets per cada un dels camps i per cada un dels, dels projectes. Però el resum que us volia dir, una cosa és que jo com a investigador la creació del coneixement que he fet no la puc vendre. Però la gent que utilitza aquest coneixement que jo he fet, en aquest cas us he dit centres educatius públics i privats, tenen les seves quotes i les seves decisions lliurement sobre això. Teniu preguntes? Molt bé. Miquel Sardà.
benvingut. Sí? Ara, perdona, perdona. Hipòtesis que vam plantejar que podrien estar molt bé, però que després a l'ecosistema educatiu ens ha validat de que no era així. Com podem nosaltres plantejar? Perquè inclús potser diners que hem utilitzat en el primer pilot que ens ha donat la Comissió Europea, potser els hem de reorientar. És a dir, baixant a concret, per exemple, hem invertit en desenvolupar una plataforma de video on demand perquè pensàvem que les coses els hi seria molt útil. A l'hora de la veritat, ara per ara encara no sembla tan útil, no? Potser, és a dir, què fem aquí, no? És a dir, com plantegem, és a dir, aquest pivot de dir, utilitzem metodologies de startup de pivotar, validar i per tant, aprenem molt sobre la marxa, però també som molt autocrítics. Però és veritat que quan tu vens un projecte, moltes vegades tens tendència a vendre'l sempre sobre lo positiu, no? És a dir, sí. Com, sobretot perquè ara demanarem continuar aprenent, perquè la primera fase hem après, m'explico? Sí, crec que sí. O sea, crec que t'he entès, si no ja m'ho diràs quan contesti, eh? Si no modifico la resposta. A veure, ara és molt important el que he dit d'avaluació in itinere. O sea, és molt important incloure en el desenvolupament del projecte el que tu anomenes autocrítica, o sigui, la avaluació contínua, com has dit, no? De veure en un projecte pilot o el que sigui com funciona i la modificació del propi projecte que tu havies presentat. Fet sobre avaluació no hi ha problema en la negociació amb els científics, officers, etc., perquè t'acceptin això si està prèviament previst aquest procés. Mira, plus, el que us he dit, que si voleu Public Library of Science, no? La gran revolució aquesta feta per científics totalment altruistes i que estan revolucionant-ho tot, publica als 10 dies. Ja està publicant als 10 dies. No? La primera crítica que va tenir fa 2 anys és si publiqueu tan ràpid us equivocaríeu molt. No? Resposta de plus. Millor, perquè si l'investigador s'hi ha equivocat en una cosa, el millor és que ho publiquin obert a nivell mundial, perquè de seguida altres especialistes veuran l'error i modificarà el seu projecte d'investigació. Jo normalment publico i ja la publicació de l'article, no ja quan has fet la creació de coneixement, triga com a mínim 1 any, perquè en ciències socials som lentíssims. Ara he publicat en Nature, la primera revista del món, i en menys de 10 dies han publicat el que havia creat. No? Hem d'anar a ràpid, hi ha el que tu dius autocrítica, que és millor si és també crítica de fora. No només nosaltres som autocrítics amb el que hem fet, sinó donem a conèixer el que hem fet perquè altres ens critiquen i modifiquen això. Si això està previst en el projecte, això és genial. No des del punt de vista estic experimentant per jo aprendre. No, no, l'objectiu no és que nosaltres aprenem. L'objectiu és que aprengui la gent. O sigui, no és que si jo estic experimentant, és que estic modificant el que faig perquè els usuaris em diuen que ho he de modificar. Gràcies, crec que ho havia entès. Teniu preguntes? Jo en tinc una. Aquest és, suposo que és per de formació professional, que és com pots fer estratègies transmèdia, crossmèdia per arribar a la teva audiència i per tenir un impacte social. Jo m'he quedat justament, quan posaves l'exemple de la gent amb risc, amb exclusió social i el testimoni estupendo, a més, amb una vivència de primera línia. Inclús llegeixes per escrit i et poses pels de punta, perquè en aquesta persona no li veus la cara, però veus que transmet aquesta... És estupendo, aquesta alegria de viure agafat a la seva metamorfosis. Com això em donava la idea de que molts projectes, els audiovisuals fonamentalment, incorporen utilitzar els diferents llenguatges i plataformes de negoci en aquest 360, que a vegades la gent no sap molt bé com ordenar-ho, que és utilitzar
el món digital en el llibre, la part musical, la part audiovisual, la part de DVD, la part expositiva, la part de fòrum, la part de punt de trobada amb xarxes socials, i aquest construir el llibre interactiu, moltes vegades el còmic, es fa la pel·lícula, es fa el musical, amb el qual entres per una porta del laberint, vas fent un recorregut pel fil d'Ariadna i al final tens, com que el que importa és una IP cultural, el que tens és un entramat on tens moltes audiències que globalment poden tenir un impacte social per la posteritat respecte als continguts socials que aquella IP porta. T'ho llenço aquí perquè em donava... Penso que amb Cross Media i Transmedia hi ha molta cosa per descobrir i molta cosa per fer. No et volia posar en un àrea que és molt... Bueno, en aquest camp hi ha molt futur i molt present, no? Perquè és una, com sabeu, és una prioritat, no? Absoluta de la Comissió Europea, no? O sigui, aquest testimoni estava per escrit, no? Però posat amb totes les seves dimensions, no? Visuals, auditives, etc., pues el testimoni és molt més impressionant, no? Nosaltres tenim, si hagués tingut temps, si hagués temps l'hauria posat, no? Però tenim molts exemples d'això. Per exemple, una nena pobre de 10 anys, doncs de seva família tota aturada, en fi, immigrant, tal, parlant en el Parlament Europeu, i parlant, pues, de les que havia llegit en aquestes tertúlies i amb altres companys i companyes, i com discutien de la diferència entre l'Eneida, que l'havien llegit, i l'Odissea, que l'havien llegit, no? El punt de vista dels romans i dels troians, dels troians i dels grecs en la guerra, com així havien comprès molt més. El vídeo aquest dura, la seva parla, perquè després parla un parlamentari europeu, etc., però parla 8 minuts, però és superimpactant, no? I en aquest sentit, jo crec que tenia un camp enorme. Nosaltres, per exemple, això ens ho està fent una empresa, que a més no és pròpiament del camp, que és una empresa de cosmètica, es diu Natura, en 10 països latinoamericans s'arrasa, i llavors té un apartat de creació de vídeos i ens està fent això, i està tenint un èxit, diguem, extraordinari, no? Els seus testimonis. O sigui, tot això és supernecessari, i és un moment que els que sou especialistes teniu un camp, en aquest sentit, si voleu, molt gran, de no només vosaltres presentar projectes, sinó participar amb altres que es dediquen a una altra cosa, però que vosaltres podeu fer aquesta dimensió, no? Això és molt important, també no pensar només quins projectes europeus presento jo, sinó amb qui m'uneixo a presentar els projectes i jo aportar una dimensió d'aquest projecte. Pregunta. Està estupendo. Puc dir alguna cosa? Perquè que preguntis tu em va estupendo, perquè jo anava, si no havia preguntes anava a finalitzar, però és que qui va preguntar és el que jo anava a dir. Quedeu-vos amb la imatge aquesta de la nena davant dels polítics dient ho feliç que està, això que va dir, felicitat cultural, perquè ha llegit l'Eneida o l'Odissea, perquè si feu un fos, poseu un nen dels que la Laia i el seu equip, l'escola de Bordils, diuen, hem fet una seqüència a la manera de Chantal Ackerman. És això. Per tant, és el fundido perfecte. Pregunta-me a la Laia, que ara et donaré. Your floor is yours. Go. Sí, jo volia preguntar una mica, en el cas de l'impacte social, sempre, i de tot allò que té a veure amb l'educatiu i en realitat en el fons de per què ens dediquem a la cultura i a transmetre-la, sempre hi ha com aquesta qüestió de l'equilibri entre els indicadors quantitatius i els indicadors qualitatius. Que evidentment és molt més fàcil resumir els quantitatius, però alhora per nosaltres els que realment tenen valor són els qualitatius. El que realment té valor és la nena explicant com li ha canviat la vida llegir l'Eneida o el pres explicant perquè la seva vida és diferent des que ha llegit la Metamorfosi, no? I això sovint en els projectes a l'hora de formular-ho, presentar-ho, és difícil. I tampoc està molt clar, o nosaltres no tenim molt clar, la Comissió Europea com valora
els qualitatius i els quantitatius, on posa més el pes, on posa el focus, com s'expressen els qualitatius, si només a través d'alguns testimonis, i això sempre és una gran qüestió. No? Aleshores, volia preguntar una mica... Sí, gràcies. Una petita cosa sobre els processos d'avaluació de la Comissió Europea. No? Sí, jo soc avaluador de moltes diferents convocatòries i us dic la meva experiència personal. No? La Comissió té molt clar quins són els criteris que hem d'utilitzar els avaluadors i avaluadores. Els té molt clars. I sempre, abans de començar l'avaluació, no només ens envien tota la documentació, sinó que quan és presencial, que quasi sempre és presencial, a part que tingui una part a distància, ens fan una reunió i ens tornen a recordar quins són els criteris. Val? En metaavaluació, ho tenia abans ahir més alta la diapositiva, en metaavaluació queda clar que els de ciències naturals són bastant obedients a aquests criteris. I si un puntua 5, l'altre puntua 4,8. Segons ens apropem a les ciències socials i humanitats, també som obedients perquè utilitzem els criteris que ens diu la Comissió Europea i després respondre respecte d'aquest tema, però afegim altres criteris. En la qual el resultat és que un avaluador puntua 5, l'altre puntua 0 i ens desprestigiem moltíssim. I és un dels desprestigis que tenim. Que els resultats de les avaluacions són molt diferents depèn de l'avaluador o avaluadora. Per tant, aquesta segona part no te la puc respondre perquè he vist de tot. Jo només te puc respondre per la primera part. Per la primera part està claríssim que el millor és una combinació entre lo qualitatiu i lo quantitatiu. És a dir, tu poses el testimoni d'aquesta nena, qualitatiu, però després dius quantitativament quantes nenes més o nens més estan en la mateixa situació. És a dir, han vist o han llegit o han discutit això. Aquesta combinació entre tots dos, la Comissió la valora moltíssim. Moltíssim. Ara, l'avaluador o avaluadora concreta que toqui, pues a lo millor pensa que això del testimoni a lo millor està manipulat, no m'entens? Que és el que ens passa molt. Però almenys tens una garantia. Si poses el criteri de la Comissió, saps què és el que els avaluadors i avaluadores han de fer. A més, com tot funciona per consens, suposo que ho sabeu, que no és per votació, sinó que si estem tres, com és molt típic, avaluant, un posa 5 i altre 0 no es fa 2,5, sinó que se'ns tanca arribar a un acord. I si no arribem a un acord, ens posen 2 més, 5 i així fins que arribem a un acord. No? Llavors, només que trobis un que sigui decent, pues ja tens molt guanyat. Ell parla de l'experiència que en té d'Horitzó 2020, que sempre tenen més diners i per tant arriben a 5. Europa Creativa no passen de 3, però en qualsevol cas és el mateix. Ha d'haver-hi consens. Sempre és entre consens de 2 i bons i un tercer que diu... sempre hi ha consens. Digues, sí, ja podem preguntar. Ens dius qui ets també? M'agradaria saber tot el tema cross-media i transmèdia. M'interessa bastant com puc investigar més sobre els ajuts que hi ha a nivell europeu. Et contesto jo, Vale. En aquests moments tu, no hi ha un call específic per projectes transmèdia o crossmèdia. El que sí que fan és valorar molt positivament l'approach que tu fas amb un projecte, fonamentalment, t'he de dir, audiovisual, per mèdia, per fer aconseguir que una IP tingui sortida per altres canals. Llavors, el més habitual i els que més es presenta, sempre tens la porta d'entrada del videojoc, la porta de l'animació. La porta natural de tota la vida, abans que sortís el Henry Jenkins i el Planeta de los Simios, que possiblement, de fet, el primer transmèdia és la Bíblia, però en qualsevol cas, per entendre'ns, jo soc generació Star Wars i ja estem visquent el que va depositar Star Wars. Però tota aquesta conceptualització, la que suposa, la porta més natural és la porta editorial, perquè des de sempre els bestsellers s'han adaptat i els llibres s'adapten. No tens cap call, però si tu en el teu projecte fas un pla de negoci on demostres aquella IP és molt interessant, té potencial, i que tens els operadors localitzats, els targets localitzats, i aquest impacte d'audiència,
es valora molt positivament, perquè el que estan dient és apoyem el desenvolupament d'aquesta IP, que sempre entres per una porta d'entrada, que és un dibuix animat, una tira còmica, una adaptació, i tu vas desenvolupant en diferents camps. Normalment la porta d'entrada sempre és això, la paraula audiovisual, però pot ser la inversa, pot ser la inversa perfectament. És a dir... Perdó? Clar, amb documental el que sí que s'està apoyant ara és el documental interactiu. Per què? Perquè el documental és el sector que necessita, precisament, els documentals hi ha tota mena, però el documental sempre arranca des del cor, on el realitzador té una història que explicar. I, o sigui, la ficció, chico, chica, deja chica, m'enamoro... No sé. Però el documental sempre surt de que tens un strong character, que li passa alguna cosa al món i que li dones una dimensió d'espai i temps per explicar aquella història, un corrent afers, un biòpic d'un revolucionari a Latinoamèrica, el noi sense sostre que viu a Sud-àfrica i que ha creuat tota l'Àfrica per un món millor. Són històries que el realitzador les vol explicar i que les pot aportar a un nivell més global o menys global amb una mirada específica. Però justament necessites de tenir una sèrie de testimonis que permeten canviar la mentalitat, allò que deia el Ramon, respecte a allò que estàs explicant. A veure, jo tinc un study case al cap molt interessant d'un documental, ara no m'ho vull enrotllar, perquè no toca, però és per contestar-te perquè sàpiga, si vols ens veiem després, sobre com les violacions en l'exèrcit americà. Llavors, clar, el documentalista ho va fer molt bé tot això, va fer tot el recorregut que el Ramon ens ha explicat. És a dir, té una història que explica, que no s'explica perquè en el cas dels homes és secret absolut, i en el cas de les dones s'assumeix que com que elles han volgut estar a l'exèrcit han de callar pel codi de silenci. Llavors, fent el documental, el que aconseguia és trobar finançament, trobar aquell públic amb crowdfunding que el podia interessar, trobar la manera d'exhibir-ho, arribar a uns festivals, tal i qual, fins que arriba al congrés dels polítics americans, que van canviar la seva manera d'imposar les lleis i de crear un espai obert on la gent pogués confessar aquestes coses, i així que arribés a l'opinió pública i que canviessin l'approach respecte a què passa respecte, doncs, i que sigui una cosa absolutament que es parla, es denuncia, i que... Això és tot un recorregut que ho va fer aquest documental. Clar, si quan tu planteges el documental per buscar subvencions expliques que faràs tot això perquè la teva idea final és canviar la perspectiva respecte a aquesta història, en aquest cas, el noi sense sostre de Sud-àfrica, clar, estàs aportant un valor afegit simplement al propi producte que es passa per TV3. I que, és a dir, li has de saber trobar aquella gràcia que és clar que és quan arribes a la... a aquesta òrbita de festivals i a l'òrbita que la gent en parla i a l'òrbita que la meva mare m'ho comenta i em diu, hosti, és que és aquest documental de Ciutat Morta, hosti, t'has enterat, tal? Això és que realment has fet el... Bueno, m'he enrotllat, però... That's it. Ara sí, hem canviat una mica el plan perquè jo, com que sóc... Jo us puc explicar la convocatòria d'audiències en qualsevol moment, ho faré, però jo crec que ara és el moment que la Laia convidem. Moltes gràcies, Ramon. Ha sigut estupendo, molt merescut. Go!